Història de Xixona al balcó, capítol 4. L'escorxador municipal. Avui comencem amb esta enigmàtica fotografia i anem a averiguar quan va ser realitzada i a on es trobava este escorxador. En 1960, l'escorxador municipal es trobava al carrer Sant Francesc, en el lloc que en l'actualitat es troba l'Escola de Música. Era un escorxador molt xicotet i que no reunia les mínimes condicions sanitàries. En l'any 62, el ple municipal va acordar demanar al veterinari municipal un informe sobre quines necessitats tenia l'escorxador i a l'arquitecte un avantprojecte. A l'any següent, en 1963, l'Ajuntament va demanar ajuda a la Diputació Provincial, qui va enviar un arquitecte de prestigi, Juan Antonio García Solera, i a més es va comprometre a sufragar 3 de les 4 parts que costava el projecte, avaluat en 800.000 pessetes. L'escorxador es va buscar el millor lloc possible, que és així a la meva esquena, dalt de la muntanya del Través, on es va dissenyar un escorxador municipal format per 2 edificis d'una única planta i que tenien al voltant de 200 metres construïts. El que va passar és que en 1964 es va finalitzar, però en 1965 va canviar la llei sanitària a nivell estatal i va fer que este nou edifici ni tan siquiera es posara en funcionament. Va ser abandonat i al poc de temps va ser enderrocat. Ja sabeu, jo em quede a casa. Queda't a casa.